Per segon any consecutiu, Malgrat compta amb un miniclub a la platja perquè els petits puguin jugar mentre els pares gaudeixen tranquil·lament del sol. Està situat a la zona de la Pineda i compta amb inflables, jocs d'aigua i espais per dibuixar. Està obert de dilluns a diumenge d'11 a 2 i de 4 a 6. Els jocs estan pensats per mainada d'entre 4 i 12 anys. Ho gestiona l'empresa de Calella, Rocam Adventures, contractada per l'Ajuntament de Malgrat. El personal també el posen ells, 3 monitores que vigilen els nens i nenes constantment. La iniciativa era una de les exigències per poder obtenir l'etiqueta de turisme familiar. Muy buena, es muy bien para los niños y para los padres también, para poder descansar y saber que están los niños bien cuidados. Molts dels usuaris són fills de turistes que s'allotgen als hotels. Poden entrar-hi lliurement gràcies al braçalet que se'ls dona. La resta de nens i nenes han de pagar. Això sí, poden gaudir de 2 hores gratuïtament si obtenen els tiquets que es distribueixen en botigues de l'Associació de Comerciants. Enguany, el miniclub va obrir l'1 de juliol i des del primer dia té bona resposta, especialment els divendres al migdia quan s'hi arriben a concentrar 150 persones. Són els divendres que fem les festes d'espuma i venen quasi tots els hotels, es reuneixen aquí i hi ha molts pares i això, per fora, vigilant-los i hi ha gent, sí. El servei estarà en funcionament fins a finals d'agost.